projecte polític que qualli en una candidatura d'esquerres, rupturista i unitària a les properes eleccions municipals. El futur és ara i l'hem de seguir bastint des de la base, des dels municipis. Però avui nosaltres no partim de zero. Tenim la nostra trajectòria històrica i recent. En aquesta legislatura hem començat un canvi de tendència en aquest sentit. Implica un esforç més enllà d'una bona campanya electoral i de treure uns resultats millors o pitjors. Ja no es tracta d'aconseguir un regidor més o menys. En aquests moments, plantar cara a la crua realitat requereix d'un posicionament ferm i indubtable per construir des de l'esquerra una majoria social disposada, no només a governar, sinó també en places i carrers, associacions i centres de treball a tirar endavant la vida del municipi i treballar per construir el nou país. I fer-ho amb les noves i no tan noves formes de fer política, amb l'ètica i l'honestedat, la transparència, l'assemblearisme, la sensibilitat i el posicionament permanentment crític i autocrític que ens caracteritza. Comencem a somiar com volem el municipi pel futur i fem de l'Ajuntament l'eina que permeti materialitzar els nostres somnis. Companyes i companys, ajuntem-nos i fem-ho possible. Que aquesta candidatura no cedeixi i aposti clarament per la independència, si més no d'aquesta part del país, que és possible i que és una gran oportunitat. Creiem que la lluita contra l'homofòbia i la transfòbia és anar a l'arrel, que és el sistema patriarcal, i és aquest sistema el que s'ha de destruir. Aquest sistema es pot destruir d'una manera a les institucions, com potser amb la llei contra l'homofòbia, que és una llei molt important, una eina molt important per lluitar contra l'homofòbia, però no ens podem oblidar que al carrer és on està l'avantguarda de les lluites socials, i és allà on hem de fer la lluita també. Tothom té dret a la ciutadania, sigui del color que sigui, pensi el que pensi, sigui com sigui. I això només ho podem fer junts, des de l'esquerra, amb fermesa, de continuar per aquest camí, dient que no deixarem avançar el feixisme novament. Que ajudi també a les entitats, que són probablement l'eina més potent que tenim per tirar endavant aquesta lluita, i que recolzi totes les accions culturals i educatives que aquestes duen a terme, que són molt importants. Que esperem que aquest canvi que s'engega, que aquesta crida que es fa avui pugui sumar i puguem treballar. Ens discutirem també, per què no? Però si de la discussió en traiem un profit més bo i que puguem sumar encara més persones, sempre sense perdre aquest origen i sense perdre aquest destí, creiem que al final el benefici serà per tot el municipi. Me vine a vivir a este pueblo hace algo más de 10 años. Y desde este entonces compartí con todos ustedes, igual que muchísimos otros latinoamericanos, africanos, asiáticos que están viviendo en este pueblo, compartí con ustedes la lucha por el cada día vivir, por cada día vivir dignamente y también por el anhelo de participar también en la vida de Sant Pere de Ribes. Jo soc aquí per defensar o per ajudar a fer visible un col·lectiu que en moltes ocasions és senzillament oblidat, i és el de les persones amb discapacitat i més expressament les persones amb discapacitat intel·lectual. Què necessitem una miqueta? Doncs necessitem recuperar el concepte de la casa gran, no podem entrar a l'Ajuntament amb la mateixa disposició de quan entrem, no sé, a la companyia del gas. Què necessitem? Doncs necessitem que els càrrecs, com tothom, necessitem que els càrrecs siguin persones honrades, extraordinàries amb alguna cosa, compromeses no només amb el seu partit, que això ja està quedant una mica antiquat, compromeses amb la seva tasca, amb els seus valors, amb les seves idees. Jo crec que un ajuntament ha de ser això, la primera ajuda i el primer recolzament cap a qualsevol problema que té un ciutadà del nostre municipi, i que són problemes molt greus els que es pateixen al carrer, i s'ha de tenir una informació molt completa i amb moltes ganes de treballar, i convidar aquest govern, si sorgeix, a desobeir, que és la gran lluita. En definitiva, si volem aconseguir una societat més justa i solidària, és cosa de tots. Cap llei mordassa ens farà callar davant les injustícies. Tres eixos, la radicalitat democràtica, la lluita contra l'exclusió social i la reconstrucció nacional, repensin la política municipal. Per fer-ho possible, hem de crear aquests espais de participació, s'han de crear els marcs idonis per poder treballar conjuntament i fer possible les alternatives.
Des de UM9 estem disposats a fer-ho i sense renunciar a res i disposats a tot, plantegem la necessitat de potenciar aquest marc on qui ho vulgui s'hi pugui sentir cridat i on esperem que des de la base, des de la ciutadania, des de cada un de vosaltres, dibuixem les alternatives que donin les respostes necessàries.